Hola, bon dia. A vegades la muntanya és un parèntesis necessari a les nostres vides en societat, perquè la muntanya tot és diferent. I avui volia parlar d'això, dels refugis de muntanya. O sigui, no de la muntanya, però sí dels refugis. Els refugis com a entorn, com a edificació amb 4 parets, a vegades 5 i tenen un sostre. A vegades el sostre és una roca i no hi ha ningú que t'atengui, però normalment doncs, és un lloc on passes una nit, no més d'una nit, perquè no són supercòmodes. I per què els refugis són un convent? En els refugis, com en els convents, bueno, no he estat a cap convent, però suposo que són coses que passen als convents, te'n vas a dormir a les 10 perquè no hi ha més coses a fer. T'aixeques a les 6 del matí perquè agraeixes, la veritat, caminar, si has de caminar o estar a la muntanya, sense que et rebenti el sol de les 12 del migdia. I perquè no pots dormir més, bàsicament, perquè tothom s'aixeca a aquesta hora i no hi ha res més a fer, també. És durant aquestes hores que es canten cants gregorians, a les habitacions que, recordo, són comunitàries, dorm tothom junt. I si no escoltes un cant gregorià durant la nit, que és una burda metàfora d'un ronquido, és que normalment seràs tu el que ronqui, perquè sempre hi ha alguna persona que ronca. Tip de muntanya, porta taps, però no molts taps, perquè si no, no podràs escoltar el teu propi despertador. La línia mitja aquí és difícil de trobar. De la mateixa manera que tenim esglésies gòtiques o la Sagrada Família, sense anar més lluny, que és digna d'admirar per la seva bellesa i construcció i com està tot muntado, tenim refugis bé i tenim refugis mal. Tenim refugis que has d'anar al lavabo a fora a les 12 de la nit. Això no mola, i et cagues en Déu Nostre Senyor. I ara en cas viable, però quan hagis d'anar al lavabo un gener, un febrer, que hi hagi més neu que una festa de la porta... Me cago en l'olla, noi, me cago en l'olla! A mi no em farà gràcia haver de sortir, haver de creuar tota l'habitació amb gallumbos i haver de sortir al lavabo i qui sap si te taca un oso. Espósalos. A uno lo acusas de ser oso y a otro le acusas de cómplice de ser un oso. I jo aquests dies fent carros de foc em vaig adonar que tenia zero cobertura. Sí que està bé anar avisant a la família que estàs sano, que estàs viu, que tens totes les extremitats annexionades al teu tronc i que encara pots caminar, perquè, bueno, això és una altra cosa. Però, bueno, està bé no tenir cobertura per no fer posturets, també, suposo. I els refugis no tenien wifi, llavors aquí només pots connectar amb la Mother Nature, amb ningú més, no pots connectar amb el veí de la quart primera. Ojo que també pots connectar amb el 112, i a vegades és necessari. Evitar els rescats de muntanya és responsabilitat de tots. I al final el mòbil acaba sent un caro pisapapeles que pesa una mica i valores cada gram que has de portar. Us ho juro, pregunteu-li a la porta. Dius, m'estic posant com un bacodú. Òbviament és que estàs fent carros 4 o 5 dies, potser 2 qui sigui un pro, amb una motxilla de 10 quilos, hòstia, per no valorar-ho. Valorava jo l'aigua que portava i deia una gota més, una gota menys. Perquè això és una altra cosa, l'aigua com a bé preuat. Als refugis l'aigua calenta costa un extra i per exemple són 3 euros 3 minuts. I a la vida també costa diners, vale? Però als refugis la valores més, perquè aquests 3 minuts, t'ho juro, reses perquè no s'acabi. És aigua bendita que necessito per viure. I no són 3 minuts d'aigua corrent, són 3 minuts de rellotge des de que encens el grifo, des de que encens l'aixeta. Llavors allà comença el veritable contrarrellotge. No és Usain Bolt qui corre més, sinó qui es dutxa en 3 minuts aprofitant tota l'aigua calenta. Perquè, ojo, fem molta pudor a la muntanya. Estar 12 hores, potser m'he flipat, però estar moltes hores caminant amb un sol abrasador i amb poca roba, perquè portes poca roba per no portar una motxilla molt gran, fa que suem, fa que fem una oloreta. I la veritat, aprofiteu les dutxes, aprofiteu-les ara que esteu a casa i podeu disfrutar d'aquest bé tan preuat. ¡Al loro! ¡Que no estamos tan mal, hombre! I per últim, però no menys important, possiblement és el més important a la nostra societat, l'alcohol. L'alcohol és caríssim, o sigui, als refugis l'alcohol està... Una birra d'allà on a vegades arriba a costar 3,50 i un gin tònic 10 euros. És que això ni a les discos més cares, jo crec, no he anat a discos cares. Sembla que les cerveses les hagin fet els monjos fent el pi i només amb aigua que cau els dies per ells quan surt el sol al tren de no sé quantos. És complicat portar alcohol, és complicat portar qualsevol cosa a un refugi. Si arriba un cotxe seràs molt afortunat, si no, doncs s'ha de portar amb helicòpter o caminant. És un pal, i si no, vull dir, amb un burro allà 3 dies de travessa per portar un gin tònic al Nostre Senyor. Crec que costa 10 euros. Això no és veritat. Les meves festes no eren així. Ah, no?
No, a les meves festes hi havia més cava i més ties. Una de les conclusions d'anar a la muntanya i al refugi, valores tot el que tens. Aquí, que ho tens super de proximitat. Valorem les coses que tenim. I si anem a la muntanya, doncs això, aprofiteu cada cosa, disfruteu per vosaltres, no pels altres. I ja està, jo sempre aquí donant lliçons, que asco, moltes gràcies per escoltar-me, de veritat. Són activitats igual d'emocionants i que no faran que tots els contribuents ens gastem una pasta per treure camacos de la muntanya. 012. La Generalitat al teu costat.